Bueno, jo havia preparat la meva intervenció en castellà, però vaig a improvisar-la i vaig a fer-la en català, valencià o el que surti. Bueno, en primer lloc, volia agrair al Centre d'Estudis Jurídics i de Formació Especialitzada, ACSAR, i al Col·legi d'Advocats Penal Internacional, el que, bueno, pues, hagin convidat a Women's Link i a mi en particular per a compartir aquesta estona així entre vosaltres. Jo vaig a parlar dels drets humans des d'una perspectiva de gènere i, per tant, el que vaig a fer és a parlar del treball de Women's Link Worldwide, que és com un exemple de com es pot treballar els drets humans des d'aquesta perspectiva. Women's Link és una organització internacional de drets humans que el que fem és utilitzar el dret per a promoure un canvi social que avanci els drets de les dones i les xiquetes, i particularment els d'aquelles que presenten múltiples desigualtats, no? Tenim una oficina a Madrid i una altra a Bogotà, però treballem en Amèrica Llatina, en tota Europa i en alguns països d'Àfrica de l'Est, sempre amb un model d'aprenentatge sur-sur. Treballem tres àrees temàtiques, que són drets sexuals i reproductius, discriminació i violència, i dintre de violència, tracta d'éssers humans, i com introduir una perspectiva de gènere als processos de justícia transicional. Tenim tres estratègies de treball. Una és el litigi estratègic. Moltes persones que integrem l'organització som advocades. La segona estratègia és la formació i la tercera és la investigació, és a dir, la documentació de violacions de drets humans. En relació amb el treball d'investigació que fem, des de l'any 2006 venim com a documentant la realitat de les dones migrants i refugiades i totes les violacions de drets humans que sofreixen, en particular també la tracta d'éssers humans. En l'any 2004 vam publicar una investigació que es diu La trata de mujeres y niñas nigerianas, esclavitud entre fronteras y prejuicios, i m'agradaria, si és possible, passar un vídeo que havíem preparat, que dura un parell de minuts.
Bueno, pues quan estàvem fent aquesta investigació ens vam adonar de que les dones i gent víctimes de tracte, quan arribaven a Espanya, no es quedaven aquí, sinó que començaven a viatjar per altres països de la Unió Europea i que, a més, pues, que hi havia un problema en els nens i xiques i xiquetes fills de les víctimes de tracte perquè davant de la impossibilitat per part de l'Estat espanyol de donar una protecció integral a la unitat familiar de mares i fills, pues el que estava passant era que estaven optant per donar una protecció exclusiva als nens i estaven separant les mares dels fills, i això pues, atenta contra el principi, contra el dret de vida privada i familiar. I aleshores vam començar una altra investigació que ara estem a punt de finalitzar, que és una investigació en quatre països, un és Espanya, Alemanya, Dinamarca i França, sobre dones víctimes de tracte nigerianes i els seus fills i filles. També durant la primera meitat de l'any 2016, a petició del secretariat general del Parlament Europeu, vam fer un informe en el que vam valorar com s'estava implementant la directiva de tracte de 2011 des d'una perspectiva de gènere. Des d'altres països també se va fer este informe i el Parlament Europeu va publicar un anàlisi comparat de la implementació de la directiva de tracte de 2011 des d'una perspectiva de gènere. I en el 12 de març del 2016 el Parlament Europeu va publicar una, després d'aquest estudi comparatiu, una resolució relativa a la prevenció i a la lucha de trata contra la trata de seres humanos i a la protecció de les víctimes des d'una perspectiva de gènere. Nosaltres, les conclusions de l'informe aquest que vam fer per al Parlament Europeu el vam validar amb organitzacions de la Red Espanyola contra la Trata de Persones, a la que pertanyem. En totes les nostres investigacions, com a que hem constatat, per una banda, els problemes que n'hi ha per a identificar a les dones víctimes de tracte i, per una altra banda, les dificultats que tenen per a que es reconega la necessitat de protecció internacional que tenen les víctimes de tracte, malgrat que la llei d'asil consagra la persecució per motius de gènere, que la tracta és una violació de drets humans, una forma de violència contra les dones i a més una forma de discriminació. I tot això passa perquè s'aborda el fenomen de la tracta des d'una perspectiva criminal i migratòria i no des dels drets humans, gènere, interseccionalitat i infància. I seguint amb el nostre treball amb dones refugiades, després del pacte de la Unió Europea i Turquia, van fer com a tres missions a terreno. La primera a Grècia i Turquia per a fer un mapeo de context. I després van fer un altre viatge on van entrevistar a 12 dones refugiades síries en l'assentament informal del port de Pireo. I com a resultat d'aquestes missions doncs vam llançar fa poc una nova publicació que és una investigació qualitativa que es diu Atrapades en Europa, d'on està la dignitat. Totes aquestes investigacions estan disponibles en la nostra web. En aquesta investigació doncs documentem històries de vides d'aquestes dones dintre de lo que és el que s'ha anomenat crisi de refugiats per a crear un debat públic sobre les obligacions legals que tenen els estats membres de la Unió Europea i també les institucions europees de protegir els drets de les dones i les xiquetes refugiades.
El nostre objectiu en tot això era determinar responsabilitats per les violacions massives de drets humans de dones i xiquetes refugiades i vam interposar una queixa ante la Defensora del Poble Europeu per mala administració i contra la Comissió Europea per incomplir la diligència deguda per no portar a terme una valoració de l'impacte en drets humans des d'una perspectiva de gènere i protegint els drets de la infància en el pacte Unió Europea-Turquia de 18 de març i en els seus informes d'implementació. El no portar a terme per part de la Comissió Europea aquesta valoració de l'impacte de drets humans amb una perspectiva de gènere i tenint en compte els drets dels xiquets i les xiquetes constituís un supost de mala administració que és el que permetís posar la queixa davant de la Defensora del Poble Europeu perquè és contrari als principis i valors de la Unió Europea, contrari a la Carta de Drets Fundamentals de la Unió Europea i també contrari a diverses estratègies, plans d'accions i guies de les que s'adopta la pròpia Unió Europea. Entonces, bueno, pues deguda a esta mala administració no existeix ningú mecanisme per assegurar que el pacte Unió Europea-Turquia respecta les normes internacionals de drets humans i que les necessitats de protecció de les dones i xiquetes pues, es tenen en compte. I aquesta mala administració porta a la violació d'una sèrie de drets, com l'accés a la protecció internacional, el principi de no devolució, el dret a la informació i assistència legal, llibertat de moviment, condicions de vida dignes, violència sexual i altres formes de violència basada en el gènere, entre elles un increment del risc de caure en mans de rets de trata, violacions de drets sexuals i reproductius, ni on no hi ha accés per a aquestes dones a serveis de salut sexual i reproductiva, hi ha embarassos d'alt risc, les dones i nens no tenen menjar apropiat. Per a fundamentar aquesta queixa, el que hem fet ha sigut utilitzar les violacions de drets humans que hem documentat en la investigació prèvia que ha anomenat la de Atrapades en Europa. Per tant, en no portar a terme aquest impacte, aquest estudi d'impacte dels drets humans fa que no s'hagin pogut previndre ni reparar les violacions de drets humans que hi ha comeses i que tampoc hi hagi mecanismes per a garantir que no se repetiran. En juliol d'aquest any, l'Oficina de la Defensora del Poble va admitir a tràmit aquesta queixa i va obrir una investigació conjunta acumulant una altra queixa de la Comissió Espanyola d'Ajuda al Refugiat i de, bueno, i altres queixes particulars. Nosaltres entenem que amb aquesta admissió a tràmit pues que la Defensora del Poble està reconeixent en certa manera pues que n'hi ha suficients arguments per a valorar si la Comissió Europea actua de manera negligent i si aquest actuar pues, pot anar en contra de la seva pròpia el seu propi marc legal. Creiem que és un pas important i que, bueno, que s'està reconeixent pues, que la Unió Europea està abandonant les seves obligacions legals i els principis fundacionals d'Europa. Aquesta queixa diguem que la podem subsumir dins del que és el nostre treball de litigi estratègic, però també fem litigi estratègic en relació a les temàtiques que m'he referit al principi que abordem a nivell nacional i internacional. En definitiva, el desenvolupament del dret internacional dels drets humans i del dret internacional de les persones refugiades ha sigut un desenvolupament parcial i androcèntric que s'ha construït tota la seva estructura tant conceptual com procedimental sobre el silenci de les dones privilegiant un punt de vista masculí, és a dir, prenent com a experiència paradigmàtica l'experiència masculina i construint a les dones com les altres, les outsiders, el nostre subjecte. Sin embargo, pese a aquestes limitacions que fan que siga difícil reconèixer les violacions dels drets de les dones com a violacions de drets humans i que dificulten el reconeixement de la necessitat de protecció de les dones, sí que pensem que és possible ampliar les pràctiques de procediments i ampliar la interpretació de conceptes
bàsics d'aquestes dues rames del dret internacional, de drets humans i de persones refugiades, i així i optimitzar l'impacte que les normes poden tindre en el reconeixement de drets humans de les dones. Això implica partir del dret com una eina de lluita que per avançar els drets de les dones, i això és el que intentem fer en Women's Link. I per acabar, només volia afegir que tenim també com a part del nostre treball el que anomenem els Premis de Justícia i Gènere al Descobert, que és una iniciativa per a promoure la rendició de comptes per part del Poder Judicial a l'hora de dictar resolucions, i bueno, concedim resolucions, el Premi Mallete a les resolucions que avancen en el dret de les dones i el Premi Garrote a les resolucions que discriminen a les dones, ho fem tots els anys. I també que a la nostra web n'hi ha un observatori de justícia i gènere que conté més de 400 resolucions judicials que avancen els drets de les dones i que, per tant, que contenen arguments legals creatius i innovadors que podem utilitzar totes per ampliar els conceptes legals i per a establir nous estàndards legals que avancen els drets de les dones. I res més. Moltes gràcies.